Ens hi aproparem una miqueta més. En una guerra les víctimes són diverses, però no només s'han de comptar els morts, també hi ha els que queden, els ferits, els que s'exilien i també, en un altre ordre de coses, el patrimoni i les seqüeles que poden durar tota la vida. Sant Felip Neri, església i comunitat religiosa, que s'havia convertit en escola durant la guerra. Aleshores, l'alarma porten els nens a l'església i una bomba va ensorrar la cúpula i van quedar enterrats molts nens. Quan sento control, encara em sembla que sento caure una bomba. I això te recorda sempre més. I et recordes que la meva mare em deia: nena, mira cap a l'altre costat, perquè jo ja sabia què volia dir. Sentia els avions a 2 hores lluny. Deia: ja els tornem a tenir aquí. I sempre amb aquella por, i sempre amb aquella por. Jo que ja dic, els sentia de 2 hores lluny. Aquella nena que no podia plorar és símbol d'un país que encara no ha plorat prou. Encara hi ha molta gent que no gosa explicar el que van patir a la guerra o a la primera postguerra. Totes les víctimes tenen el seu lloc en aquesta exposició que es pot veure des d'avui al Memorial Democràtic i que es diu justament així, Víctimes. Una mostra que la Cristina Macias ja ha pogut visitar. Cristina, què és el que has pogut veure? Hola, Lídia, sí, és una exposició que fa tot just 10 minuts que ha obert aquí, com deies, a la seu del Memorial Democràtic de Barcelona. Una exposició on, seguint el fil de 15 mapes, es poden veure aspectes diferents d'aquesta guerra de fa 80 anys, com per exemple com era la vida a la rereguarda, com era la repressió judicial, la persecució religiosa, les fosses, els ferits, els refugiats, l'exili, és a dir, tot un conjunt de víctimes, com deies. Ens hem aturat un moment amb el comissari, amb en Jordi Barra, que ens ha explicat més detalladament un mapa. Escoltem-lo. Aquesta exposició el que pretén és donar-li valor a la cartografia històrica, que sempre ha estat una disciplina com secundària. Aquí veureu que els mapes manen. Hi ha 15 mapes que s'ha fet exprofesso per aquesta exposició, fets avui dia, però per intentar explicar el passat, en aquest cas la Guerra Civil. Entre d'ells, aquests 15 mapes, tenim aquest, per exemple, que és del sistema sanitari. Comença la guerra, han de muntar un sistema sanitari que no tenen hospitals. Com ho fan? Ells van incautant grans edificis, hotels, balnearis, i van fent al voltant de la xarxa ferroviària tot aquest sistema hospitalari perquè quan un soldat és ferit al front, de seguida el puguin atendre en menys de 6 hores i una vegada hi ha intervingut que se'n vagi a través d'aquesta xarxa cap a la rereguarda. Per tant, era la manera d'organitzar-se també davant d'aquesta guerra. Aquesta exposició també esdevé un atles, podríem dir, una galeria de fotografies de persones que van morir a la guerra. No totes al front, n'hi havia en d'altres circumstàncies. Per exemple, ens aturem en aquesta, José Chiva. I aquí tenim a la Maria i en Josep. Maria i Josep, ja podeu venir, que de fet hi tenen molt a dir davant d'aquesta fotografia, que són uns dels primers visitants de l'exposició, eh? Maria i Josep, benvinguts. A veure, qui era en José Chiva? El nostre oncle. El vostre tiet? Tiet, sí. Quants anys tenia quan va morir? Devia tindre 20 anys. 20, sí. Devia tindre 20 anys. Quan se'l van endur tenia 17. Ell era de la Quinta del Biberó? No, ella va ser la últim de l'últim de l'últim. És més, a nosaltres ens han explicat que se'l van endur i els nacionals estaven entrant. O sigui, no sabem també com, no sabem com va fer la retirada, si la va fer per l'últim tren que va sortir, si va anar per carretera, és l'únic que sabem. Però va ser l'últim de l'últim dels últims. Però ell va morir al front? No, ell al front, suposant que no hi va estar per res, perquè ja, ja, si era la retirada. Ell va arribar a França i va anar a parar en un camp de concentració, que no sabem quin, jo no ho sé. És a dir, quan vostès van néixer, sabien que tenien un tiet desaparegut. I tant. Sí. És que això era la memòria col·lectiva de la família. No hi havia festa, reunió ni trobada que no acabés sortint el papito, que era el petit de la família i el que havia desaparegut, i acabava llantos, plors, vull dir, a mi em va marcar la meva infantesa. Però vostès no sabien que estava mort? No, perquè oficialment ningú ens ho havia dit, fins que no va venir d'Alemanya i pel Ministeri de Justícia, allà l'any 70-71, no ho recordo ben bé, a casa
bueno, a la casa que vivíem, que ja no hi vivíem, però era l'adreça d'on ell se'n va sortir, va marxar. Van rebre una carta. Una carta. I què hi deien, aquesta carta? Pues que el senyor Josep Xiva Ibáñez, al camp de concentració de Gusen, havia mort a la data que posa, que no sé si és el març, ja no recordo. Clar. I ell feia els anys, els 20 anys per allà. Treballem perquè tothom visqui de manera plena i saludable. Garantim que les famílies gaudeixin d'una alimentació sana i equilibrada. Facilitem que totes les persones visquin en una llar digna. Hem fet molt, però encara ens queda molt per fer. Ens hi ajudes? Treballem perquè tothom visqui de manera plena i saludable. Garantim que les famílies gaudeixin d'una alimentació sana i equilibrada. Facilitem que totes les persones visquin en una llar digna. Hem fet molt, però encara ens queda molt per fer. Ens hi ajudes? El gener, perquè l'última carta que ens envia, que jo en tinc un trosset, posa, avui fa 20 anys. Oh, és l'última carta que tenen d'ell. Ja posaven que era mort. Vostès els ha marcat molt. Molt. Vull dir, pràcticament, com t'he explicat, vull dir, ha sigut el tarannà de cada dia, fins i tot després de rebre la carta. Però, clar, vull dir, quan vam rebre la carta ja ho sabíem que estava mort, perquè d'alguna forma era impossible que si hagués estat viu després dels anys que havien passat, però, bueno, sempre queda... Hi ha les tetes, clar, són les nostres. Les tietes, no? Les tietes, pues, sempre l'espurna de l'esperança. Què li han explicat? Què els hi han explicat del seu tiet? Era un aprenent de fuster, no? Era una persona jove, aprenia a fer de fuster. Sí, molt bona persona, vull dir, l'estimaven molt. És que gaires coses d'ell jo tampoc sé, vull dir, perquè de resultes del disgust, de quan jo vaig néixer amb la guerra, i ell, pues, clar que em va conèixer, perquè encara estava a casa, però vull dir, jo no tinc cap record d'ell viu. I vostès, quan veuen aquesta exposició, ara l'han pogut veure, què senten, per acabar? Bueno, una satisfacció, encara que incomplerta, perquè ho he dit els anys que han tingut que passar perquè això passi, vull dir, però en el fons el que sentim és que les tetes no ho puguin veure. Les seves mares i tietes. Sí. Doncs els deixo aquí. Moltes gràcies pel seu testimoni. Moltes gràcies. Doncs, Lídia, acabem aquesta recomanació d'aquesta exposició que es pot veure fins al 3 de setembre aquí a la seu del Memorial Democràtic. Una exposició molt recomanable, tant per petits com per grans, perquè és molt il·lustrativa, es fa molt poca estona i, per tant, ens dona una mica la idea de la dimensió de la guerra amb els rostres dels morts inclosos. Segur que sí, Cristina, en parlàvem. Aquestes són les històries maldites petites, hi ha la història grossa, no?, que és el que passarà amb el Valle de los Caídos, com es pot reparar, i després hi ha aquestes, que són els testimonis personals, i aquest és un recull que segur que val la pena veure. Però bé, tot són cares d'una mateixa moneda, no?, que és què fa aquest país amb aquesta part de la seva història, i oblidar-lo no, i venerar-lo tampoc, i aquí estem. Però vaja, exercicis com aquests, i ara si tinguéssim el doctor Pasqual Leone li podríem preguntar... com pot afectar el cervell una experiència traumàtica, no?, d'una guerra, d'un exili... Només una cosa. En relació a la memòria històrica, és evident que hi ha un deute brutal amb les víctimes del franquisme, per exemple, i s'estan fent coses, s'estan fent... No sé si suficients, però s'estan fent bastantes coses. Però jo crec que, igual que s'ha fet aquesta magnífica exposició sobre les víctimes, calen més exposicions, més no, és que pràcticament no se'n fa cap, sobre els botxins. És a dir, estem intentant recuperar la memòria de les víctimes d'una forma excessivament escèptica. És allò que se'n diu intentar no reobrir les ferides, que no sé exactament què vol dir. I em sembla que el que s'ha de difondre és qui eren els botxins i quin paper van jugar en la dictadura i quin és el recorregut. Ho dic perquè quan parlem, per exemple, d'un personatge tan infame com Billy el Niño i les seves condecoracions i les seves extres al seu sou, vull dir, com aquest senyor està cobrant molt més de lo que li pertocaria pels serveis prestats, torturant i fent tot el que va fer a les comissaries del franquisme, bueno, fora bo explicar-ho tot això.
i crec que se n'ha de fer molta més difusió d'aquí en els motxins. A banda de tot el que fem sobre les víctimes, evidentment. És que hi ha una cosa que jo crec que és necessària. En aquest país, després de la guerra, doncs, les víctimes, diríem, de la República, que també van haver-hi, van tenir 40 anys per ser reconegudes i glorificades, i ho van ser, efectivament, i en termes absolutament amplis i molt generosos. I, en canvi, pel que fa a les víctimes del franquisme, això, per molt que s'ha parlat, no ha succeït. Quan vols anul·lar el judici de Puig Antic, que és un crim del franquisme, clarament, doncs et posen entrebancs i et diuen que no pots i que no pot ser. Quan intentes anul·lar el judici de companys, vull dir que va ser un afusellament amb un judici, per dir-li d'alguna manera, doncs tampoc es pot, no? Quan vols buscar, diríem, els teus familiars, que encara no saps on són, però que sospites que estan amb cunetes, etc., doncs també et comencen a dir que vols reobrir ferides, que no pot ser, que per què parles d'aquestes coses després de 80 anys, etc. És a dir, és com que cada vegada que vols fer aquest acte de reconeixement trobes entrebancs, trobes negatives socials des de molts punts de vista. Per tant, evidentment que està pendent aquest acte de reconeixement, sobretot perquè hi ha moltes persones que van viure aquests esdeveniments que encara estan vives o bé que han patit les seves conseqüències per ser fills dels pares que sí que les van viure. I podríem parlar d'històries personals que moltes persones no relacionen amb els fets dramàtics de la guerra, però que, evidentment, les seves famílies van patir tota una sèrie d'esdeveniments, doncs, que caldria reconèixer algun dia.